Bon dia. Bons dies. Som dijous, dia 8. Estem a estiu i les previsions del temps ens avisen que estem sofrint una ola de calor. Sí, fa calor, sí. Molta. Per passar-la millor, les activitats que fan a la residència les adapten a ritme d'estiu. Perquè esto és Àfrica. Perquè esto és Àfrica. Bingo! Han cantat bingo! A les zones comunes, aire condicionat a 25 graus, la temperatura més adequada per a ells. Vaig bé. Quan tinc calor me'n trec la jaqueta i quedo la mar de bé. Jo no puc dormir. Trobo un matalàs calent, trobo tot això calent, i és impossible dormir. Però amb un ventilador jo m'ho passo bé. Ben a la vista les recomanacions per mitigar els efectes de la pujada dels termòmetres. Protegir-nos del sol i de la calor. Utilitzeu roba lleugera. Per exemple, tu ja vas bé, amb una bateta així fresca. El paseo que se hace a las 4 de la tarde se pasa un poquito más tarde para no salir hasta ahora que pega bastante el sol. Hacemos cosas más frescas, saladilla rusa, pescado rebozado. Ahora estoy haciendo gazpacho, hoy toca gazpacho con frecando. Tant com oferir menjar d'estiu tenen en compte que els avis beguin sovint, fins i tot sense set, i els hidraten cada 2 hores. La posem a la nevera i surt molt fresqueta i als avis els hi va millor. Tot plegat per aconseguir reduir les hospitalitzacions que augmenten amb la calor.